Hola, bon dia. Jo sóc el Teo del projecte Sexualitats de l'entitat SIDA Estudi i estic gravant aquest vídeo per presentar-vos un parell de materials que hem editat aquest any. Llavors, us presentaré així una miqueta el que fem i entraré una miqueta als continguts dels materials. El projecte Sexualitats és un projecte que ens dediquem a l'educació sexual feminista i de fet els materials que hem editat tenen molt a veure amb això, no? Són dues guies sobre educació sexual dirigides a professionals. La primera es titula D'infondre la por a difondre plaers i seria una miqueta entre una introducció i un marc per explicar una mica quin és el model d'educació sexual pel que apostem. I la segona es titula El plaer de trencar la norma i parla de com incorporar la diversitat sexual i de gènere de manera transversal a les intervencions. Les guies tenen una primera part que seria un marc teòric, un petit text així per dibuixar una miqueta el marc, i després una segona part que són dinàmiques que nosaltres fem servir per treballar aquests temes i molts altres, perquè és veritat que en educació sexual els temes s'entrecreuen tota l'estona i no és tan fàcil de separar, diguem. Però dinàmiques que nosaltres ja hem provat, que funcionen, que ens semblen interessants i que les hem posat en aquestes guies una mica amb l'objectiu d'aterrissar la proposta, de fer que la proposta sigui molt operativa. Això és una mica el que farem avui. Em sento un youtuber, és la meva primera vegada. Doncs per començar, una mica a manera de gust, començar així amb unes prèvies perquè després sigui més fàcil d'entendre el per què fem les apostes que fem, no? O el per què dibuixem els marcs que dibuixem. La primera prèvia és que el 2015 i el 2016 vam fer unes enquestes abans de fer els tallers. Nosaltres ens dediquem a fer educació sexual, treballem amb adolescents i joves, treballem amb infància, treballem amb professionals i amb famílies i amb tot l'entorn educatiu, però és veritat que sobretot treballem amb joves. Llavors això, l'any 2015-2016, abans de fer els tallers de sexualitat, els hi passàvem una enquesta que era bastant llarga on preguntàvem sobre pràctiques, sobre creences, sobre opinions i els resultats eren molt interessants. Jo us en comentaré només un, que era el resultat de la pregunta sobre pràctiques sexuals, no? Preguntàvem sobre què has fet, què no has fet. És important assenyalar que l'enquesta era anònima i individual i els resultats sobre pràctiques eren molt interessants. Així, per exemple, sortia que un 75% dels adolescents en la franja de 14-16 anys ja havien tingut algun contacte sexual, petons i carícies o d'altres, amb la qual cosa, a segon cicle de secundària, l'educació sexual arriba tard, diguem, no? Però la resposta més interessant era la resposta a la pregunta sobre masturbació a tu mateix o a tu mateixa, no? En aquesta mateixa franja d'edat, de 14 a 16 anys, a la pregunta sobre masturbació a tu mateix o a tu mateixa, més o menys 90% dels nois declaraven haver-se masturbat a si mateixos i de noies no arribava a un 10%. Clar, la diferència és realment escandalosa. No és que necessàriament ens expliqui què és el que passa a la realitat, però sí que ens està donant molta informació sobre quines són els estereotips, les marques, les creences que estan influint als adolescents en aquesta franja d'edat. És a dir, no ens dona informació de realment què fan i què no fan, però sí del que els sembla legítim respondre en una enquesta que és anònima i individual, no? 90-10 és una diferència realment molt, molt gran, no? I ens dona informació sobre quines sexualitats es permeten, són legítimes i de fet s'alimenten, no? Que serien les sexualitats dels nois, i quines sexualitats es penalitzen i es castiguen, no? Que serien les sexualitats de les noies. Llavors, aquesta informació és molt rellevant, però a mi em sembla molt més rellevant quan la creuàvem
amb la resposta a la pregunta següent, que era masturbació a una altra, no? Perquè en el cas dels nois doncs, sortia que un 90% declaraven haver-se masturbat a si mateixos i més o menys un 26% declaraven haver masturbat a algú altre, però en el cas de les noies hi havia un 10% de noies que marcaven haver-se masturbat a si mateixes i més o menys un 21-22% que marcaven haver-se masturbat a algú altre. Llavors, quan creuàvem aquestes dades ben creuades, el que ens sortia és que hi havia més o menys un 15% de noies que declaraven haver masturbat a algú altre i no haver-se masturbat a si mateixes. I això ens va fer molt pensar, no? I ens va fer pensar, ostres, és que si hi ha almenys un 15% de noies que consideren més legítim donar plaer a algú altre que donar-se plaer a si mateixes, quines necessitats de les altres persones no estaran posant per davant, no? Llavors, i era algo que ja li veníem donant voltes, però a partir d'aquesta dada vam veure molt clar que al final hi havia una clau de l'educació sexual que havia de ser treballar, sobretot amb les noies, al voltant del seu plaer, no? Que persones que estan connectades amb el propi plaer són molt més capaces de saber què els agrada i què no els agrada, de negociar pràctiques més segures i més plaents, al final de posar les seves pròpies necessitats per davant, no? I al final vivim en una societat on ensenyem a les noies perpètuament a cuidar i d'alguna manera a complaure i a posar les necessitats dels altres per davant de les pròpies, no? Llavors, tant en termes de plaer com en termes de pràctiques, com en termes de qualsevol negociació que es doni en l'àmbit de la sexualitat, hem de treballar perquè les noies puguin posar les seves pròpies necessitats per davant i una de les maneres que millor ens estan funcionant és treballar al voltant del plaer com a eix articulador de les intervencions d'educació sexual i no tant al voltant del risc, no? Que serien les intervencions més clàssiques. Aquesta és així la primera prèvia, no? que al final ens va fer una aposta molt clara per posar el plaer al centre de l'educació sexual. La segona prèvia que volia fer és que moltes vegades revisant programes i propostes d'educació sexual ens trobem que hi ha molta gent que fa educació sexual, no és veritat que l'educació sexual no es faci, de fet nosaltres també hem rebut educació sexual i probablement els nostres pares, no? En el meu cas, per exemple, jo l'educació sexual que vaig rebre va ser a 6è de primària quan vam fer la reproducció humana i a 3è d'ESO quan la vam tornar a repetir. Bueno, i sí, era educació sexual. Ara, quina educació sexual, no? Moltes vegades, tant a nivell d'educació formal com a nivell d'altres propostes, veiem que les propostes d'educació sexual segueixen, avui dia encara, girant molt al voltant de la reproducció, no? Doncs la proposta és la reproducció, la regla, les primeres ejaculacions, el cos, infeccions de transmissió sexual, mètodes anticonceptius, no? I després, ara cada vegada més, després de tot aquest desplegament, no? Hi ha un capítol que parla de LGTBI, no? De diversitat sexual i de gènere, tipus hem explicat la sexualitat normal i ara expliquem doncs, que també hi ha una gent, no? que els agraden les persones del seu mateix sexe i que, bueno, que aquestes persones també les hem de respectar, no? I de tant en tant explicant doncs, com és sentir-se diferent, no? Quin pal, no? Perquè al final nosaltres pensem molt fort que l'LGTBI, no? Que la diversitat sexual i de gènere, no pot ser que l'expliquem com un calaixet que s'afegeix a la sexualitat normal i, de fet, com a persones LGTBI que formem part de l'equip de sexualitats, sabem molt bé que les sexualitats dissidents o que les sexualitats que no encaixen a la norma ens poden donar molta informació sobre com està funcionant la norma i, de fet, tenir perspectives transversals sobre l'LGTBI no només és molt més inclusiu per les persones LGTBI que hi hagi a l'aula, sinó que ens pot donar una perspectiva molt transformadora sobre la sexualitat, no només de les persones LGTBI, sinó de tothom. Una mica aquesta seria la segona prèvia. Tot això us estic explicant com a introducció i després intentaré ordenar una mica més.
I la tercera, m'agradaria, si fos suficientment hacker, que no ho soc, incrustar un vídeo en aquest vídeo que estic fent, però com que no ho sabré fer, doncs us l'explico. Van fer al programa de Salvados un capítol sobre educació sexual on el presentador parlava amb un grup d'adolescents, amb un grup de nois i noies. És molt interessant aquell Salvados i jo us explicaré un petit fragment, que és un fragment on parlen de les intervencions d'educació sexual que feien als instituts, no? I el presentador hi ha un moment que els hi pregunta, no? Doncs vosaltres vau fer educació sexual, tal, i les adolescents... Ui, que se m'apaga la pantalla, a veure... Ja està. Les adolescents diuen, bueno, sí, pero total, nos explican lo típico que ya sabes, ¿no? Poner el condón, pues guay, pero ya una mica ya huele, ¿no? I llavors el presentador els hi pregunta, i què us hauria agradat saber? O què us preocupava? I a la pregunta que us preocupava, les noies diuen, si va doler. I els nois diuen, ¿cómo poder disfrutar más? Aquest programa, que és de fa un parell d'anys, em sembla que en aquesta escena en concret fa una fotografia molt clara de quina és la informació que els està arribant als xavals i a les xavales i, per tant, quines són les seves preocupacions, no? Una mica, com diu la Clara, que és la meva compi de tallers, en un món desigual on els hi arriben missatges super desiguals sobre sexualitat als nois i a les noies, quan treballem articulant el missatge al voltant del risc i la por, qui s'emporta la por a casa, no? I són les noies que s'emporten la por a casa. Per tant, treballar al voltant del risc no només és contraproduent perquè als adolescents la idea de risc els hi queda molt lluny, perquè el que pugui passar d'aquí un temps és un temps immens, perquè el risc és un mandat de la masculinitat i, per tant, el risc alimenta el rang dins dels grups de nois, no només és contraproduent, sinó que, a part, qui s'emporta la por a casa són les noies i no els nois, i, per tant, la nostra aposta és que els missatges de risc no siguin estructurants dels discursos al voltant de la sexualitat que fem a les intervencions. Una mica aquestes són les prèvies i llavors, bueno, se m'ha acudit que perquè no fos una xapa molt xaposa, podia una mica intentar explicar quins són els continguts de les guies a través de fer una dinàmica, no? Com que al final nosaltres el que fem és treballar a les aules i molta de la informació que traiem la traiem de les aules, doncs començar fent-vos una dinàmica una mica per explicar doncs això, no? Aquesta proposta de treballar a partir del plaer, de donar missatges positius sobre la sexualitat, de treballar la diversitat de manera transversal, la diversitat sexual i de gènere, però també la diversitat corporal, la diversitat d'edats, la diversitat cultural, no? Intentar incloure-la de manera transversal a la intervenció, com ho fem, no? Total, que us faré una dinàmica que és jo me la faré jo a mi mateix, diguem, jo sol, perquè bueno, que és la dinàmica amb la que obrim moltes de les intervencions. És una dinàmica que ens serveix una mica per fer d'introducció, per fer de marc, no? Per donar-los un marc sobre sexualitat als xavals i a les xavales, i per anar introduint molts temes que volem fer sortir o que ens sembla interessant i que després podem anar recuperant. Aquesta dinàmica li diem la pluja d'idees sobre sexualitat o què entenem per sexualitat, i és una dinàmica que moltes vegades fem separant el grup amb nois i noies, no? Aquesta decisió de separar nois i noies és una decisió que a vegades genera certa polèmica, no? Que binàries, tal. Però és una decisió que nosaltres veiem que té un efecte, i que té un efecte molt interessant, que és que les noies poden parlar, no? Moltes vegades en grups mixtes, és cert que hi ha grups i grups, però la majoria de vegades en grups mixtes les noies parlen molt menys, o quan hi ha alguna que parla apareix alguna veu d'algun noi dient «Ei, tu com lo sabes, com lo sabes?» I en grups per separat les noies tenen molta més veu, i a part podem treballar coses diguem,
amb metodologies diferencials, no? Una mica la nostra aposta és que en un món on els estereotips de gènere ja estan superpresents, els mandats de la masculinitat i de la feminitat sobre la sexualitat són molt diferents i molt desiguals. Els missatges que reben sobre les seves sexualitats els nois i les noies no tenen res a veure. Necessitem tenir estratègies diferenciades per poder assolir el mateix objectiu, no? Diguem que l'objectiu seria una vivència saludable, plaent, igualitària i bonica de la pròpia sexualitat, no? Aquest seria un objectiu per tothom, però la manera d'arribar a aquest objectiu, les estratègies d'arribar-hi, són estratègies de treball molt diferents, no? Amb les noies necessitem treballar el plaer, l'autoconeixement, l'empoderament, i amb els nois necessitem treballar la vulnerabilitat, l'emocionalitat, el respecte als límits de les altres persones. Per això fem l'aposta de treballar per separat. És cert que quan els hi proposem que separarem grups de nois i de noies, també els hi diem, fem alguna cosa que és fer explícit que és algo molt binari, no? Els diem, ara farem una cosa molt binària, que és separar nois i noies, sabem que hi ha gent que no se sentirà còmoda en aquesta separació i els donem l'opció de que si hi ha algú que no se sent còmode pugui triar en quin grup va, no? Els diem, doncs que es quedi aquí un moment i ho parlem i ho resolem. I és cert que alguna vegada algun noi gay, algun noi trans ens han demanat si es podien quedar amb el grup de les noies i hem preguntat al grup de les noies, que han estat encantades d'acollir-los i s'hi han quedat. També és veritat que moltes vegades hi ha molts nois que no s'atreveixen. No ens ha passat mai que hi hagi una noia que vulgui anar amb el grup dels nois, lògicament, vull dir que ja ho entenc. I és veritat que hi ha molts nois que a vegades se senten incòmodes amb el grup de nois i no s'atreveixen a dir-ho. També, vull dir que no hi ha una estratègia infal·lible que funcioni sempre i que funcioni per tothom. Però tot i així, nosaltres estem molt convençudes que aquesta, de moment, és la millor estratègia que hem trobat. Total que, a mi, quan separem grups, moltes vegades, quan separem grups sempre em toquen amb els nois i és cert que ja l'energia del grup és molt diferent quan comences a treballar, no? En el cas dels grups de nois, que són els que em toquen a mi, l'energia del grup moltes vegades està molt, molt pujada perquè certament la sexualitat és un mandat per la masculinitat, no? Per ser un tio de veritat has de ser molt sexual, has de demostrar que tens molt de desig, que te la peles tot el rato, que si pots parlar de les noies com si fossin trossos de pernil, doncs encara millor, no? Llavors, clar, un taller de sexualitat amb un grup de nois és el moment de demostrar lo macho que ets, no? Llavors em trobo en grups amb una energia molt, molt pujada. És veritat que hi ha grups i grups, però és veritat que la immensa majoria de grups passa això. Alguna vegada m'he trobat amb algun grup que no, però en la immensa majoria sí. Això no vol dir que tots els nois estiguin participant o tots els nois siguin els que alimenten aquesta dinàmica o els que la instiguen, però és veritat que encara que no tots siguin els instigadors, tots d'alguna manera, a través d'instigar-la o a través del silenci, diguem, o a través de riure o a través estan participant, vull dir que la dinàmica és aquesta, no? Llavors em trobo amb dinàmiques de grup, doncs això, no? Energies molt, molt pujades, espais de demostració de masculinitat. Llavors jo faig una introducció a aquesta dinàmica, els dic, doncs avui parlarem de sexualitat. Jo sé que la sexualitat és un tema tabú, no? Un tema del que no se'n parla gaire i alhora està molt present, no? I com que és un tema tabú, fa vergonya, no? I la vergonya és normal, forma part del tema, hi ha gent que li agafen atacs de riure, hi ha gent que es posa vermell com un tomàquet. Llavors jo els dic que és normal, que no passa res, que si algú li agafa un atac de riure, que forma part del tema, que està bé, que no passa res. Els demano que si algú li agafa un superatac de riure, doncs que intenti riure fluixet, però que està bé, que no passa res, no? Com d'alguna manera poder permetre
el tabú i poder reconèixer que és una que ens fa vergonya, i llavors, i això és una mica estratègic, els dic que a vegades la vergonya també fa que tinguem com molta necessitat de demostrar, no? Que aquestes coses que necessitem molt demostrar són les que no ens acabem de creure, no? I llavors d'alguna manera vinculo aquesta actitud de demostració de masculinitat amb la vergonya i amb la falta d'experiència, i com que ningú vol ser el que té vergonya o falta d'experiència, d'alguna manera les energies es baixen, no? I quan hi ha algú que fa aquest despunte de follar, jo li dic, bueno, doncs no passa res, no? Forma part del tema, recordeu el que dèiem abans, no? La vergonya, la falta d'experiència, i llavors és una manera com de baixar l'energia, així de follar, i es baixa. Aquesta és la primera estratègia així que jo faig servir com a introducció per intentar rebaixar l'energia. La segona és que els dic que jo sé que és un tema tabú, que fa vergonya, i que per tant per mi és molt important que aquest espai que generem sigui un espai molt còmode per tothom. Perquè sigui un espai molt còmode per tothom, i jo soc el primer en començar adquirint compromisos, i els dic que jo em comprometo a no fer preguntes personals, aquí ningú ha d'explicar res que vulgui explicar, i em comprometo a intentar tractar-los molt bé, intentar fer-los sentir molt còmodes, i intentar fer que ningú se senti jutjat. I que si hi ha algú que se sent jutjat, que m'ho digui, i jo ho intentaré fer d'una altra manera, i els demano que facin el mateix entre ells, i amb mi, clarament, no? Que sigui un espai on ens tractem bé, on no ens fem sentir malament, i això vol dir que tothom parla, qui vulgui, parla en nom de si mateix, i ningú parla en nom dels altres. I això ho dic perquè moltes vegades passa, pràcticament a tots els tallers, que aquesta dinàmica que nosaltres li diem la dinàmica de la colleja, no? La dinàmica de competència entre els nois, que és una dinàmica molt clàssica de la masculinitat adolescent i adulta, es dona en un taller de sexualitat a través de anar-se ficant els uns amb els altres, tipus masturbació, a este le interessa, no? Que és com, bueno, i a tu no t'interessa, no? Clar que t'interessa, no? Ens interessa a tots, no? O comentaris del tipus ¿y tú qué vas a saber, pringao, si nunca has hecho nada, no? Bueno, pues aquestes dinàmiques de competència que al final els fan sentir molt malament, perquè hi ha un moment que la tensió és tan gran que es pot tallar amb un ganivet, quasi, no? Vull dir que aquesta dinàmica de... I de fet, quan intentes fer explícit el que està passant allà, no? I els dius, ei, que us n'adoneu, us tracteu fatal, no us podeu tractar una mica millor, vaya col·legues, no? I et diuen, no, profe, si és broma, aquí som tots molt col·legues entre nosaltres, Les ties sí que es critiquen per l'esquena, però aquí som tots molt col·legues. I és com, ja... Doncs vaya col·legues, no? Amb col·legues així no necessites enemics, perquè realment, no? Si els mires, ho estan passant fatal. Però, bueno, clar, a veure qui és el guapo que reconeix, no? Que aquesta dinàmica li genera malestar, perquè al final reconèixer malestar no és de tio, no? Total, que en aquesta introducció, que en realitat és molt més curta, però bueno, l'estic explicant una miqueta més extensa, això jo els demano que sigui... que la vergonya és normal, però que intentin que la vergonya no invalidi el taller, diguem, o no el talli, que intentem que sigui un espai on ens tractem molt bé, i jo sóc el primer que els intentaré tractar molt bé, que ells facin l'esforç també per fer-ho. I la tercera cosa que els dic és que en aquest taller podem parlar com vulguem, podem dir polla, podem dir cony, podem dir follar, podem dir mamada, que l'únic límit a nivell de llenguatge és que parlem amb respecte dels cossos de les altres persones. I això ho dic perquè moltes vegades, com que els seus referents a l'hora de parlar de sexualitat són o els referents, diguem, de l'àmbit biomèdic o reproductiu, no? Les poques vegades que els hem parlat de sexualitat a l'escola o a l'institut és a través de la reproducció, llavors el seu llenguatge és o llenguatge biomèdic o el llenguatge del porno, no? I no tenen un terme mig, no? Per ells parlar de sexualitat és o parlar en termes d'apropiació dels cossos de les altres persones o parlar en termes d'aparell reproductor. I una mica, un dels objectius d'aquest taller també és poder-los donar eines, poder-los donar llenguatge, poder-los donar vocabulari per poder parlar dels nostres desitjos i dels nostres cossos sense necessitat de parlar com si fóssim metges, ni com si fóssim cures, ni com si fóssim violadors, no? Llavors, en aquest terme mig, per això jo els dic, no? Que podem parlar com vulguem, però que el límit és parlar amb respecte dels cossos de les altres persones, no? I això vol dir que, per exemple,
Podem dir polla i cony i follar, però no podem parlar de ningú en termes de mira, este chochete, o no podem dir follar, però no podem dir malafollo, per exemple, en aquest taller almenys, no? Que és l'espai que jo gestiono. Podem dir follar, però no podem dir malafollo o malfollo, no? Perquè les persones no són objectes que estan a la nostra disposició, són subjectes que també tenen voluntat, que també tenen desig, i per tant no ens follem a les persones, sinó que en tot cas follem amb les persones, no? També els dic que si algú prefereix parlar en termes de tenir relacions sexuals o fer l'amor o el que cadascú vulgui, doncs evidentment, no? Com vulguem. Total, que fet aquesta intro, comencem la pluja, no? I comencem escrivint sexualitat a la pissarra o al papelògraf o el que tinguem, no? I els pregunto, si us dic sexualitat, quina és la primera paraula que us ve al cap. Faig un petit parèntesi, aquesta dinàmica hi ha moltes maneres de fer-la. Una és fer-la a través de pissarra, una altra és fer-la a través d'aplicacions mòbils, demanant que hi ha una aplicació mòbil que tu pots fer com pluges d'idees, diguem, virtuals, no? Els demanes que posin 2 o 3 paraules cadascun, i llavors es fa com un núvol de paraules. Bueno, hi ha moltes maneres diferents de fer-la. Jo ara us faré la clàssica de pissarra. Es pot fer també més oberta o es pot fer més dirigida. Jo, com que acostumo a treballar en grups de nois, intento fer-la molt dirigida perquè hi ha algunes coses que m'interessa que surtin i algunes coses que m'interessa tallar i no donar-los molta bola. Total, que començo escrivint sexualitat a la pissarra i els pregunto, si us dic sexualitat, quina és la primera paraula que us ve al cap. I en un 90% dels casos, la primera paraula que els ve al cap és sexe. I aquí tenim, no, la primera distinció que podem fer, no? O el primer treball a nivell de contingut, que és poder distingir entre sexe i sexualitat. No? I els pregunto, sexe i sexualitat és el mateix? I ja em diuen que no, ho tenen molt clar. I llavors, quina és la diferència? No? Els pregunto quin concepte és més ampli i tots diuen sexualitat. No? Per tant, estem d'acord que el sexe formaria part de la sexualitat, però que la sexualitat no és només sexe, no? Que la sexualitat és sexe i moltes altres coses que ara veurem. Com una manera també de poder començar a parlar, no? Que la sexualitat té a veure amb follar, però té a veure amb moltes altres coses que ens passen, que pensem, amb discursos que ens han arribat, en fi, no? Després parlarem de totes aquestes coses que tenen a veure també amb la sexualitat, però anem a centrar-nos un moment en el sexe. Els pregunto què és sexe i em diuen follar. I què és follar? Doncs fer-ho. Fer què? L'acte, quin acte, el sexual, i al final em diuen, joder, profe, follar, no? Quan estem pensant en follar, en sexe, pràcticament tothom pensa en aquesta pràctica, no? Que seria com la pràctica sexual per excel·lència. I els pregunto quina és aquesta pràctica i em diuen follar, ja, però aquesta pràctica, follar poden ser moltes coses al final, no? Aquesta pràctica té un nom. I alguns ho saben, alguns no. La penetració. Vale. Penetració vaginal, no? Estan referint. Té un altre nom, que a vegades el saben i a vegades no. Una mica perquè un dels objectius d'aquest taller és això, no? Poder-los donar paraules per parlar de les seves pràctiques, dels seus cossos, de les normes al voltant de la sexualitat. Total, penetració vaginal. I jo els pregunto, però sexe és només penetració vaginal? I diuen no. Clar, no, perquè si no, no ho sé, com follen els gais, no? Com follen les lesbianes, o és que no follen, no? No, sí, claro, vale, hacen otras prácticas, tal. Vale, pues què més podria ser sexe, no? Diuen, pues anal. Vale, penetració anal. Què més podria ser sexe? Sexe oral. Què més podria ser sexe? I normalment aquí, no? Vull dir que quan preguntes què és sexe, què és follar, se'ls acudeix penetració vaginal, penetració anal, sexe oral. I ja està, no? És fort, perquè al final quin imaginari sexual tan reduït, no? I de fet no és casualitat, no? Que si penses en l'estructura narrativa del porno, en general, per moltes categories que hi hagi, l'estructura narrativa és pràcticament sempre, no? Sota caballo rei, no? Pues una mamada, penetració vaginal, si eso penetració anal, i corrida en la cara, i ja està. Llavors,
clar, doncs el seu imaginari sexual és així de reduït, no? Com que un dels objectius del taller, a part de donar-los paraules, és una mica treballar al voltant del plaer en un sentit d'ampliar els imaginaris sexuals. Ampliar els imaginaris sexuals és una de les millors eines de prevenció que tenim per molts motius, no? Primer, perquè trenca una mica amb aquesta idea normativa de sexualitat on hi ha algú que ha de saber i algú que ha de ser el dominant en una pràctica molt concreta, no? Que seria el coi. Després perquè, diguem, si ho pensem en termes de riscos biològics, que sabem que no són els únics ni els principals, però bueno, sabem que no totes les pràctiques tenen el mateix risc, no? Total, faig un parèntesi, una vegada amb un grup de xavals molt petits, devien fer primer o segon d'ESO, jo els hi preguntava, no? Vam fer una pluja, clar, la grandesa d'aquesta pluja és que treballes amb el que hi ha al grup, no? Vull dir que tu vas llançant preguntes i el grup et va tornant, llavors hi ha una por moltes vegades que expressen molts equips docents de no, a veure si estarem avançant contingut i així, que bueno, que d'alguna manera el contingut ja els hi ha arribat perquè s'està veient que l'accés al porno cada vegada comença abans i ara s'està situant més o menys al voltant dels 11 anys. Tot i així, aquesta por d'avançar contingut, que realment, ostres, no? Avançar contingut, en quin sentit, no? Perquè moltes vegades parlar dels seus cossos és difícil, avançar contingut parlant del propi cos. Diguem que el cos ja el tens, no? Recordo una vegada fent un taller a un grup de sisè de primària, no? Que hi havia, parlàvem d'això, dels nostres cossos, dels nostres genitals, de com es diuen les seves parts i així, i hi havia una nena que deia, però no podemos hablar de esto porque no tenemos 18 años, ¿no? Era com, wow, ostras, ¿no? 18 años no tienes, pero genitales sí, ¿no? En fi, avançar contingut total, que hi havia un grup de primer o segon d'ESO així molt peques, no? On jo anava llançant preguntes i treballant amb el que hi havia al grup, no? Això és el que us explicava ara, que és que tot i que podem ser crítiques amb aquesta idea de què és avançar contingut, igualment és veritat que és interessant treballar amb el que surt, no? I en aquest sentit la pregunta com a eina pedagògica és una molt bona eina. Total, que jo anava llançant preguntes, no? Vinga, i què és sexe, no? I un nen va dir, sexe oral. I jo li vaig dir, vinga, tu, què és sexe oral? I el nen em va dir, atenció, doncs quan parles de lo que t'agrada, de lo que no... Oh. Moníssim, aquell nen que creia que sexe oral era parlar de sexe, no? I jo li vaig dir, no, sexe oral no és parlar de sexe oral, amb aquesta línia de donar paraules per poder parlar dels nostres cossos i les nostres pràctiques, sexe oral és estimular amb la boca, no? Podem estimular amb la boca un penis, una vulva, no? Igualment aquell nen a mi em va fer molt pensar, perquè ell no sabia el que era el sexe oral, no? Però sí que tenia molt clar que la gent quan té sexe parla, no? I és fort perquè més o menys a partir de tercer d'ESO, segon, tercer d'ESO, quan tu els hi preguntes, la gent parla o no parla quan té sexe? Et diuen, ¿qué dices? ¿Pero qué van a hablar? Sí, home, i què es diran? Has fet els deures de català, he de comprar un quilo de tomàquets? És com, mare de Déu, no? Quin imaginari sobre el que és parlar sobre sexualitat tenen. Bueno, clar, no en tenen cap, no? Per això creuen que no es parla i no en tenen cap perquè el porno mai no apareix, no? Aquesta part de diàleg, de negociació, de què t'agrada, de com funciona el teu cos, no? Total, que jo segueixo llançant preguntes, no? I masturbació és sexe i hi ha diversitat d'opinions. Sí, no, perquè tu fas sol, no, sí, perquè et fa plaer, no? Bueno, jo els dic que aquí no hi ha una resposta, no? Cadascú té la seva opinió i està bé. Jo no vinc aquí a dir-vos què heu de pensar, vinc a intentar fer-vos pensar. I seguim, no? Fent preguntes, vale. I els petons són sexe? Sí, no, sí, home, i quan arribo a casa meva a les 5 de la tarda i li faig un petó a ma mare, com ha de ser sexe? No, bueno, sí, vale. Poden formar part del sexe? Bueno, sí, poden formar part del sexe, sí, perquè si no, sexe sense petons és molt fred. No? Bueno, doncs aquí anem xerrant, no?
I aquí podríem anar estirant del fil i anar proposant, no? Moltes més pràctiques. Però bueno, per no allargar-me molt, una mica que els hi dic, no? Al final la línia entre el que és sexe i el que no és sexe no està clara, hi ha molta gent que té moltes opinions diverses, però per saber cadascú què és per nosaltres sexe i què no és sexe ens hem de fer una pregunta que és una de les preguntes del millón d'aquest taller, que és la gent quan té sexe, quan decideix compartir la seva sexualitat amb altres persones o experimentar-la amb si mateix o amb si mateixa. La gent quan té sexe, què és el que està buscant? I tots diuen sempre, molt ràpid, plaer. I el plaer és una paraula tan important, que la posem de títol d'aquesta columna. Les persones busquem plaer i moltes altres coses també, però el plaer és clau. I si les persones busquem plaer, jo els hi pregunto, necessàriament la penetració vaginal és la pràctica més plaent sempre per tothom que està participant? I diuen no, ho tenen bastant clar. I si no necessàriament és la pràctica més plaent, però les persones busquem plaer, per què és la primera paraula que us ve al cap, que ens ve al cap a la majoria de les persones, no? I diuen, bueno, doncs perquè és la típica. I per què és la típica? Doncs perquè és la que la majoria de gent fa. I per què és la que la majoria de gent fa? I al final arriben, no? Doncs perquè... pel porno, no? I aquí ens dona per parlar una mica del porno, que ara en parlarem. A vegades diuen pel porno i a vegades diuen perquè és la pràctica amb la que es tenen fills. Hola, què tal? Clar, és que si només els hi parlem de sexualitat, quan els hi parlem de reproducció a sisè de primària, a tercer d'ESO, doncs què volem, no? I en aquest sentit, això m'obre la pregunta de quin és el paper que ha de tenir la reproducció quan fem educació sexual, no? O en l'educació sexual. Jo crec que les feministes ja fa molt de temps que diuen que l'educació sexual hem de separar sexualitat i reproducció quan fem educació sexual, però tot i així, bueno, jo crec que és una pregunta que segueix sent molt rellevant i que segueix estant d'actualitat, sobretot quan pensem en el treball de sexualitat o en l'educació sexual a primària, no? Perquè a secundària jo crec que encara està prou més clar, però a primària moltes vegades la reproducció segueix sent o l'inici dels pocs programes d'educació sexual que hi ha o al final un element estructurant, no? I jo aposto fort perquè la reproducció sigui una cosa i l'educació sexual sigui una altra, o en qualsevol cas la reproducció no estigui ni a l'inici ni sigui al pal de paller. Perquè si no després passa això, no? Que la penetració vaginal és la pràctica central en els seus imaginaris, no? I en els de la majoria de gent. Total, obrim el capítol del porno, no? El meu discurs sobre el porno, treballant amb grups de nois i també estratègicament, és que el porno en si mateix, és a dir, jo intento fer un discurs que no sigui un discurs moral sobre el porno. Jo puc tenir la meva opinió sobre el porno, però treballant amb ells estratègicament jo intento fer un discurs que no sigui un discurs moral, perquè crec que els discursos morals no ens ajuden. Llavors jo els dic, el porno no és ni bo ni dolent en si mateix. El porno existeix, hi ha molts tipus de porno. El porno mainstream, que és el porno gratis que veiem als tubes del porno, també hi ha porno feminista, hi ha postporno, hi ha molts tipus de porno, però el porno que ens arriba a la majoria de persones, no? És un tipus de porno molt concret. El porno, així com a categoria cinematogràfica, diguem, en si mateix, no és ni bo ni dolent. Però sí que hi ha alguna que hem de tenir molt clar quan mirem porno, i és que el porno, com les pel·lis de Spider-Man, és ficció. Que de la mateixa manera que quan jo veig una pel·li de Spider-Man em pot encantar o em pot avorrir, però tinc molt clar que no aniré saltant per les façanes dels edificis tirant teles d'aranya des dels canells, amb el porno ens ha de passar el mateix, no? El porno està fet per excitar i és molt eficaç excitant, no? Ens pot excitar, o hi ha gent a qui li fa fàstic, no? Sobretot hi ha moltes noies que no els agrada gens perquè se senten superobjectualitzades en el porno, no? Perquè la figura de les noies a la majoria de porno estan allà com a objectes per satisfer el plaer dels nois, no? Però en qualsevol cas ens pot encantar o ens pot avorrir o ens pot fer fàstic, però hem de tenir molt clar que el que estem veient allà és ficció, igual que quan veig una pel·li de Spider-Man. Que les persones que creuen que la seva sexualitat serà com la sexualitat que surt al porno mainstream
es fan mal, es frustren perquè els nostres cossos no funcionen com funcionen els cossos del porno, són uns amants horrorosos perquè el porno ens explica molt poc de com funciona el plaer de les altres persones i sobretot no, hem de tenir molt clar que el porno és una ficció i que és una ficció que no és neutra, que el porno està super carregat de perspectiva masclista, no? En un sentit de que objectifica els cossos de les dones, de que el plaer únic important en el porno és el plaer dels nois, i això és fort perquè hi ha molts nois que no ho veuen, no? Al final, els adolescents... que se m'ha posat la pantalleta negra un altre cop. Els adolescents són molt joves, no? I moltes vegades són molt literals. Llavors hi ha alguns que els hi costa molt llegir allò que estan veient en clau de ficció. Jo crec que una de les responsabilitats de les persones adultes que acompanyem adolescents és poder-los donar aquestes claus interpretatives, no? Del món i del que veuen, no? De les pantalles en general. Total, que els missatges claus una mica són aquests, no? Que el porno és ficció i que és una ficció masclista, que és una ficció que legitima les violències. Llavors, una mica, el meu discurs estratègicament és dir-los no està malament mirar porno, jo a vegades també em miro i també m'excita perquè està fet per excitar, però tinc molt clar que la meva vida sexual no tindrà res a veure amb allò que estic veient. Total, que si la gent busca plaer, podem pensar en moltes maneres de compartir plaer, no? I aquí, a vegades els proposo que facin un exercici que és, anem a deixar de pensar per un moment sobre la sexualitat i pensem en coses que ens fan plaer a la vida, no? I llavors comencen a dir, menjar gelat, no? Menjar xocolata, escoltar trap, llegir poesia, sempre hi ha algun empollón, els massatges, les pessigolles... Bueno, aquí van sortint coses que ens fan plaer a la vida i que moltes vegades tenen a veure amb molts sentits, no? El tacte, la vista, el gust, la oïda... Bueno, i llavors jo els dic, doncs totes aquestes coses que ens fan plaer a la vida són aplicables al camp de la sexualitat. Al final, la sexualitat és un camp il·limitat de plaers, no? I a vegades els hi pregunto, no? Què vol dir follar bé, no? Perquè al final són adolescents, moltes vegades, a part de tots els mandats que han rebut sobre la masculinitat, ser molt sexual, no? Com se suposa que has de ser, tenir-la molt gran, tal, però al final, en el fons del fons, aquestes cosetes el que volen és fer-ho bé, no? Llavors, bueno, doncs anem a entrar-li al trapo de què vol dir fer-ho bé, no? Fer-ho bé vol dir tenir-la molt gran, fer-ho bé vol dir mantenir una erecció molta estona, no? Al final ja et diuen, no, fer-ho bé és compartir plaer, no? Donar-li plaer a l'altra persona, vale? I com ho sabem què li agrada a l'altra persona? Doncs mirant tutorials, no? Al final cada cosa és un món, no? I cada cosa funciona d'una manera molt particular, bueno, tot i que hi ha algunes generalitats, però al final doncs això, no? Que acaben sortint temes doncs, de la importància de la comunicació, que una mica, que ells ja ho han sentit algunes vegades, sí, la importància de la comunicació ja, però com? No? Com ho fas? És que no tenen cap mena de referent, no? Com ho fas? Com parles? Quin pal? Fa vergonya, no? Bueno, i llavors jo els intento llançar algunes eines, no? Doncs hi ha gent que pregunta amb la mirada, hi ha gent que pregunta tipus, ei, com funciona el teu cos? Hi ha gent que pregunta tipus, què t'agrada? Hi ha gent que pregunta tipus, vaig bé així? Bueno, no? Com moltes maneres al final de preguntar i de comunicar que no tenen cap mena de referent i que no saben com fer-ho, no? Total, ampliar els imaginaris de plaer, no? Doncs, eines. Vale, la columna del plaer, diguem, seria aquesta, tindria a veure amb com funcionen els nostres cossos, amb què ens agrada i amb què no ens agrada. Aquí no m'entretindré gaire, però és molt interessant poder abordar el tema del plaer a nivell de fisiologia del plaer, també, no? Què és el que hi ha als nostres cossos que ens fa sentir plaer, no? Diuen la pell, vale? Què és el que hi ha a la pell? Bueno, terminacions nervioses, no? I com funcionen les terminacions nervioses, on n'hi ha més, on n'hi ha menys, les zones erògenes, no?
si el plaer té només a veure amb la pell i amb les terminacions nervioses, no? Si seria igual la sensació de plaer un dia que tenim un superbon dia que un dia que estem tristos o que estem agobiats, no? Perquè al final, doncs, bueno, el plaer té a veure amb la pell, té a veure amb les terminacions nervioses, té a veure, no? Com un dels òrgans més importants en termes de plaer és el cap, no? Bueno. I podem obrir una segona columna, que seria la columna dels sentiments i les emocions, no? Hi ha moltes maneres d'obrir-la, però una de les maneres és llançar la pregunta de, vale, les persones busquem plaer, però només busquem plaer les persones quan decidim viure, compartir o no la nostra sexualitat, només ens passen coses pel cos, diuen no passen altres coses, no? Per exemple, en general, quan treballes amb grups de nois aquesta columna surt així molt ràpid i quan treballes amb grups de nois és una mica més complicat. Però bueno, doncs diuen, la gent també busca passar-s'ho bé. Vale. Què més? No sé, quan treballes amb grups de noies de seguida surt complicitat, connexió... És una mica més complicat passar-s'ho bé, experimentar... Una vegada un noi em va dir la gent busca reconeixement social. Molt fort aquell xaval, no? Realment no. Sobretot en grups de nois, no? Busquen rang, reconeixement social. Aquell xaval jo crec que estava fregit de que els seus companys estiguessin tota l'estona intentant demostrar que eren molt sexuals i ho va veure molt clar. Amor, a vegades surt, no? Bueno, una mica aquesta columna de les emocions que les podem fer sortir així de moltes maneres, a vegades quan està una miqueta encallat jo pregunto, vale, doncs imaginem-nos, no, que hi ha algú de l'institut que a mi m'agrada molt i llavors arriba un dia i se m'acosta i em diu què fas divendres a la tarda, no? Igual podríem quedar per anar al parc, tal, i jo com em sento, no? I diuen emocionat, excitat, no? Et puja l'autoestima, vale, doncs... Tot el que al final ens mou lligar, no? Que és una cosa que ens fa sentir molt bé, no? Que, bueno... I llavors vaig plantejant escenes, no? Un dia anem al parc, un altre dia anem al cine i aquesta persona m'agafa la mà i llavors a mi què em passa, que sents pessigolles i no sé què, tal, vale. Y un día que esta persona em diu mira, tenemos que hablar, no eres tú, soy yo, no? I llavors què em passa? Va, doncs bajón, ràbia, surt molt amb els grups de nois, no? Vale. Bueno, i així podem anar llistant emocions, coses que se'ns mouen, que ens passen. I jo els hi pregunto, no? Bueno, quin títol li posem, no? I ho veuen bastant clar, emocions, sentiments... I els hi pregunto, no? Les emocions relacionades amb la sexualitat són sempre positives? I diuen, no, a vegades són positives i a vegades no tant, no? I formen part, i de fet a tothom ens passaran coses molt guais relacionades amb la sexualitat i amb les emocions que sentim, i a tothom ens passaran coses no tan guais, i això ens passarà, i de fet moltes vegades estan juntes, no? Per exemple, les primeres vegades, com està la gent? Diuen, doncs inseguretat, no? Por. És les primeres vegades de les primeres experiències, però també les primeres vegades que coneixes una persona nova, per molt que hagis tingut molta experiència abans, no? Doncs la inseguretat forma part, i a vegades aquestes emocions que algunes són molt guais i altres a vegades no tant, a vegades coexisteixen perquè les emocions en si mateixes són contradictòries, relacionades amb la sexualitat i relacionades amb la vida, i és la seva grandesa també, no? Total, que quan arriba el moment de la por, que si no surt jo la faig sortir, els hi pregunto, no? Quines són les pors, les vostres pors, no? I en general diuen, no, yo miedo no tengo, tal, ja.
Però bueno, rascant acaben sortint, no? Pues por a fer-ho malament, miedo a hacerle daño, surt moltes vegades, el tema del dolor. Mira, ho deixo aquí aparcadet perquè en vull parlar després. Però al final les grans pors dels tios, no? en relació a la sexualitat són bàsicament tres, que serien tenir-la petita, tenir un gatillazo, no poder mantenir una erecció, tenir-la petita, tenir el gatillazo i l'eyaculació precoz, no? I jo els dic, ostres, és fort, no? Com que les grans pors dels tios en relació a la sexualitat tinguin totes a veure amb la polla, no? Com, uau! I jo els dic, el gran drama de l'ejaculació precoç o el gran drama del gatillazo, de no poder mantenir una erecció, o el gran drama de tenir una polla petita no és ni tenir una polla petita, ni no mantenir una erecció, ni córrer ràpid, és creure que la polla és el centre del món, no? I és el centre del plaer. I jo els dic, als nois trans com jo, aquestes pors ens les estalviem perquè no tenim polla i molts de nosaltres no en volem tampoc, no? Perquè sabem que hi ha moltes maneres de compartir plaer que no passen ni per tenir una polla, ni perquè estigui durant molta estona, ni per tardar molta estona en córrer. Aquest seria una mica l'apunt un dels apunts de diversitat sexual i de gènere així plantejada de manera transversal, no? De la mateixa manera que quan parlem de diversitat de pràctiques, o quan, que crec que avui no em donarà molt de temps d'explicar-ho, però quan parlem del plaer, de com funciona el plaer als nostres cossos, moltes vegades dibuixem cossos, dibuixem genitals, no? Parlem de quines són les seves parts, de com es diuen, de quines són les zones més sensibles al plaer, perquè tenen més terminacions nervioses, no? Parlem del gland, del clítoris i així, i llavors parlem, una mica ens dona per parlar també de diversitat corporal, no? I podem parlar doncs, de que hi ha molts penis de moltes formes, de moltes mides, moltes vulves de moltes formes, de moltes mides, molts clítoris de moltes formes, de moltes mides, que tenen moltes sensibilitats diferents, que hi ha gent que té super sensibilitat fins al punt que prefereix que el contacte no sigui directe, gent que li encanta el contacte directe, no? I llavors parlem, no? Doncs jo els explico, no? Que jo els estic explicant com funciona un penis, com funciona una vulva, i que moltes vegades hi ha molta gent que em diu tio, tu eres un fucker, has visto muchas, no sé què, no? I jo els dic, no, és que jo sé perfectament com funciona una vulva perquè jo en tinc una, no? No n'he vist especialment moltes, sinó que jo en tinc una i per tant sé perfectament com funciona, no? Una mica, bueno, perquè, i això ho expliquem a la segona guia, no? Com nosaltres hem anat pensant diverses estratègies per incloure la perspectiva de diversitat sexual i de gènere de manera transversal. Una és fer explicitar la norma heterosexual, no? Per exemple, quan diem que ara farem alguna molt binari, no? Una altra és fer explícites les violències quan s'estan donant, no? Poder-les anomenar. Una altra és que quan parlem de cossos, doncs poder parlar de diversitat corporal explícitament, no? I dir, doncs, jo què sé, així és com són els cossos o com funcionen a nivell general de plaer els cossos de les noies i dels nois trans, per exemple, no? Quan expliquem com funciona una vulva. I una altra és poder parlar de les nostres pròpies experiències de vida, no? També. Pues perquè jo crec que és important que puguin veure que puguin tenir referents propers de persones LGTB, no? o LGTBI o de persones amb experiències de, jo què sé, no monògames, no? Vull dir que puguin tenir referents propers, que puguin veure que és possible, que tenim vides boniques i jo què sé, feina i no sé, i perquè parlar també des de les nostres experiències, també des de les nostres vulnerabilitats i des de les nostres inseguretats genera un vincle que és molt interessant per treballar educativament, no? De fet, jo al principi de treballar amb grups de nois no els explicava que era un noi trans i llavors el vincle que generaven amb mi era un vincle molt des de la complicitat masclista, no? Pues un tío que viene a hablar de follar, pues imagina't, no? Tío, tú, un fucker, no sé qué, tú sabes mucho de follar, tal.
I des de que els explico que soc un noi trans, de sobte el vincle genera per un altre lloc, no? Jo els explico que a vegades em sento insegur amb el meu cos, no? A l'hora de lligar, els vestuaris, tal, i llavors de sobte comencen a aparèixer altres coses allà, no? A nivell de grup, i llavors una aixeca la mà, oye, pots tornar a repetir això de que el tamany no importa, no? No, és que a mi em passa que quan tinc una erecció se'm torça una mica cap al costat, no? De sobte, realment, com posar sobre la taula les meves pors o les meves inseguretats permet que ells puguin posar sobre la taula les seves també, no? I llavors el vincle genera des d'un altre lloc molt més interessant. Total, les pors. I finalment hi ha una tercera columna, estic sent una mica desordenat, és el confinament, espero que més o menys s'entengui. Hi ha una tercera columna que diguem que seria la columna clàssica dels riscos, no? Que està una mica repensada i retransformada, que jo l'obro preguntant quan els adults us parlen de sexualitat de què us parlen normalment i ells diuen de condón, no? Bueno, doncs el condón, doncs per què serveix, no? El preservatiu, tal, per evitar embarassos, per evitar infeccions de transmissió sexual, una mica que serien els embarassos i les infeccions, no? Bueno, o a vegades els dic, doncs aquesta columna, tradicionalment li dèiem la columna dels riscos, no? Però una mica que ells moltes vegades ja surt, ja ho diuen, i si no, doncs els hi explico jo, no? Que moltes vegades quan parlem de sexualitat quasi que només es parla d'això, no? Dels riscos, no? Una vegada un xaval a un taller ens deia, joder, és que veniu a parlar-nos de sexualitat com si la sexualitat només fossin desgràcies, no? Pobres fills, i és que tenen tota la raó, no? Llavors nosaltres hem decidit una mica reenfocar el tema dels riscos i de fet desenfocar-lo en un sentit de no posar-lo al centre, no? I el primer que els expliquem sobre els riscos és que és veritat que l'embaràs no planificat, diguem, seria un risc, les infeccions de transmissió sexual serien un risc relacionats amb la sexualitat, però que sabem que el risc més alt no són ni els embarassos ni les infeccions, el risc més alt són les violències. I aquí, quan tenim una mica més de temps, doncs ens dona per parlar una mica de a què ens referim quan parlem de violències, no? De violències sexuals, o violències que es donen en l'àmbit de la sexualitat i surten, no? La violació, no sé què, però podem parlar de violències molt, molt, molt més quotidianes que no són la violació i que al final estan molt relacionades amb la violació, no? Vull dir que l'alimenten, però que són violències molt més subtils, no? I aquí surten, no? Pues enviar imatges, no sé què, o insistir per fer-ho sense condó, no? Llavors jo a vegades els faig així alguna escena, venga tía, que te quiero sentir piel con piel, tal, venga que te gustará, que pasa que no confías en mí, que no me quieres, tal, no? Com algunes escenes perquè puguin identificar pues, xantatge, pressió, no? Bueno, a vegades els hi poso algun vídeo també, que avui no us posaré. Total, que el risc més alt són les violències i que igualment és veritat que hi ha riscos relacionats amb la sexualitat com hi ha riscos relacionats amb la vida. No? El risc zero no existeix, però és veritat també que nosaltres apostem no tant per posar el focus sobre els riscos, sinó que sobre aquests riscos que hi ha a la sexualitat i a la vida nosaltres tenim un poder, no? Que és el poder de prendre decisions. Per això aquesta columna no li diem la columna dels riscos, sinó que li diem la columna de les decisions. La columna de les decisions de cura dels altres i les altres i d'autocura, no? De cura d'un mateix. No? I en aquest sentit, jo els dic, jo aquí no vinc a dir-vos què heu de decidir sobre la vostra sexualitat, no? Sempre que sigui en un marc de consentiment, que és una que parlem quan parlem de violències, no? Vaig a tirar una mica enrere.
Quan parlem de violències, moltes vegades en grups de nois surt el tema de però és que hi ha algunes a les que les gusta que les peguen, no? 50 sombres de Grey, no sé què, no? I llavors parlem de quin és el límit, no? Doncs és veritat, hi ha gent a qui li agrada el sexe més dur i hi ha gent a qui li agrada el sexe més suau. Quin és el límit? Què és el que fa que una violència sigui una violència, no? Si a mi, que a mi a vegades també m'agrada, més dur, doncs m'agrada que em mosseguin i li demano a algú que em mossegui, això és violència, no? I diuen, no, vale. Llavors, on està el límit, no? Pues el límit no està tant en si és una mossegada més forta o més fluixa, o si és un pessic, o si és una hòstia. El límit està en si t'agrada o no t'agrada, en si ho vols o no ho vols, en si ho desitges o no ho desitges, no? I en aquest sentit, poder posar el límit en el consentiment, que més o menys tots avui dia ja saben de què estem parlant quan estem parlant de consentiment, ens permet posar un focus una mica més clar sobre les violències i sobre quin seria el límit entre el que és violència i no és violència, no? Perquè quan hi ha algú que diu no, és que hi ha algunes a les que les gusta que les peguen, una mica el que està fent és relativitzar les violències, no? Per tant, per no donar lloc a aquesta relativització de les violències, parlem del consentiment. Total, les decisions d'autocura, jo els dic, no? Les decisions sobre la vostra sexualitat són vostres i estan bé, sempre que siguin en un marc de consentiment. Sempre que tothom que està participant en allò que està passant ho desitgi, les vostres decisions són vostres i estan bé. Jo no vinc a dir-vos què heu de decidir, però sí que vinc a plantejar-vos algunes preguntes, és a dir, per prendre decisions sobre les nostres sexualitats, les persones adolescents i les persones adultes ens hem de fer algunes preguntes que són preguntes que seria interessant anar-nos fent quotidianament, no? Preguntes que són quasi periodístiques, tipus, què vull fer? No? Una infinitat de possibilitats, què, amb qui, on, quan, com, on, temazo, no? Els adolescents pobres tenen aquest tema de no, el sitio, tal, a vegades quan parlem de les pors la primera que surt és que me pilla mi madre, no? Bueno, pobres fills. Què vull fer, com, quan, a on, amb qui i sobretot la pregunta del millón que ens hem de fer tothom és per què? És a dir, què estic buscant quan vull viure la meva sexualitat? No? Les persones busquem coses molt, molt diferents, a vegades busquem l'amor de la nostra vida, a vegades busquem companyia, a vegades, no? I està bé, busquem el que busquem, està bé, sempre que sigui en un marc de consentiment i de desig, busquem el que busquem, està bé, però és molt important fer-nos la pregunta, perquè si sabem què és el que estem buscant, és molt més fàcil de trobar, és molt més fàcil d'aconseguir, és molt més fàcil ser honestos amb nosaltres mateixos i amb les altres persones amb les que compartim la nostra sexualitat. Total, que em sembla que m'estic allargant una mica massa, llavors aniré intentant tancar. La sexualitat, doncs, és un àmbit que forma part de les nostres vides des de que naixem fins que morim, que té a veure amb les dimensions del plaer, el coneixement del cos, què ens agrada, què no ens agrada, el desig, la imaginació, té a veure amb les emocions, amb el que se'ns mou, amb el que ens passa, i té a veure amb les decisions que prenem sobre la nostra sexualitat. I aquestes tres dimensions s'entrecreuen tota l'estona inevitablement, i les decisions que prenem tindran a veure amb, ens afectaran emocionalment, tindran a veure amb com és el nostre plaer, i el nostre plaer tindrà a veure amb com ens estem sentint, i com ens estem sentint tindrà a veure amb les decisions que prenem, i així es va entrecreuant tota l'estona. Finalment, la sexualitat té a veure amb no sé com dir-ho, amb dues grans dimensions que estan travessant tota l'estona. Una és el gènere, és a dir, la sexualitat està profundament travessada pel gènere perquè ens ensenyen la sexualitat de manera diferent als nois i a les noies, no? Els missatges que rebem sobre la nostra sexualitat són diferents i per tant els nostres desitjos, els nostres comportaments estan superafectats per aquests missatges que rebem, no perquè siguem naturalment diferents, sinó perquè l'hem après de manera diferent, no? I aquí parlem de, per exemple, què passa quan un tio s'enrotlla amb tres, què passa quan una tia s'enrotlla amb tres, no? Aquesta diferència d'ell és la guarra i és el puto amo, no? Com la sexualitat dels nois està celebrada, promoguda, i la sexualitat de les noies està penalitzada, no? I una mica perquè entenguin aquesta idea de missatges, no? Jo els explico una història, un petit exemple, que és, els dic, imagineu-vos una criatura, no? que
que està a la platja, no? Que té 2 anys, en aquest sentit ostres, la sexualitat forma part de les nostres vides des de que naixem, no? Aquesta criatura que li acaben de treure el bolquer perquè està a la platja i s'està mirant, no? S'està tocant, es toca, és un nen, es toca el penis, li fa gustito, probablement tingui una erecció, no? I els hi pregunto, aquest nen s'està masturbant? I diuen, no, bueno, doncs aquest nen, no sé si està tenint sexe, però el que sí que sabem és que té sexualitat, no? I que quan s'està explorant el cos, això forma part de la seva sexualitat, no? Està aprenent com funciona, què se sent, no? Total, que aquest nen que està explorant la seva sexualitat, no, s'està tocant el penis, li fa gustito, i ampliem la imatge i veiem el seu pare, que està amb un col·lega, i veiem el pare que li diu al col·lega, mira mi niño, que campeón, i empieza... No? Els hi pregunto, us ho imagineu? I diuen, ui, vaya padre, bueno, sí, però bueno, més o menys s'ho imaginen com algo possible, no? I ara els dic, canviem aquest nen per una nena, no? Que també s'està explorant, no s'està mirant, i es toca la vulva, li fa gustito, no? I ampliem la imatge, veiem el pare amb un col·lega i el pare, i els hi pregunto, no? Us imagineu el pare dient-li al col·lega, mira mi niña, que campeona ella empieza, o us imagineu més aviat el pare fent no toquis, no? I tots diuen, no toquis, no? Perquè és molt evident que els missatges que rebem i que donem moltes vegades, no? Sobre sexualitat dels nois i de les noies són molt diferents i molt desiguals. En aquest sentit, la sexualitat està profundament atravessada pel gènere i, finalment, la sexualitat és una qüestió de drets, o hauria de ser-ho, almenys, no? I els explico que moltes vegades truquem als instituts, no, hola, què tal, nosaltres fem tallers de sexualitat, i ens diuen, ui, aquí estas guarrades no hacemos, no? Hi ha molts centres que no volen fer educació sexual, llavors, si aconseguim que no pengin, els diem, no, mira, és que fer sexualitat no és una qüestió de ser més guarro o menys, fer educació sexual és una qüestió de drets, i els drets sexuals formen part dels drets humans i són drets que té tot l'alumnat, encara que siguin menors d'edat, són seus els drets sexuals. Són drets que si no promovem estem vulnerant, no? Llavors jo els dic, els drets sexuals, vull dir que vosaltres teniu drets en relació a la vostra sexualitat, no? Per exemple, el dret a rebre educació sexual, el dret a la informació fiable i contrastada, el dret a l'autoexploració del vostre cos i del vostre plaer, el dret a relacionar-vos lliurement amb qui vulgueu i no relacionar-vos amb qui no vulgueu, no? Hi ha una gran quantitat de drets que necessitem promoure i que necessitem conèixer, perquè si no els coneixem no sabem que els podem exigir, diguem, no? Finalment, nosaltres parlem de sexualitats, no? Li afegim una S, en el sentit de que la sexualitat forma part de les nostres vides des que naixem fins que morim, és una cosa que es va transformant, que anem aprenent a través de molts missatges que anem rebent, de moltes coses que anem veient, de moltes coses que anem coneixent, no? I cadascú té una sexualitat molt pròpia, no? A vegades els pregunto, quantes sexualitats hi ha? 2, 3, 4, 5, tal... Bueno, doncs tantes com persones, no? La sexualitat una mica és algo que aprenem de forma molt diversa i molt complexa i que una mica és com la nostra personalitat, no? És algo que ens fa únics i úniques, és algo que ens fa especial, no? Cadascú té una sexualitat que és única, com cadascú té una personalitat que és única i tothom tenim el dret de poder viure la nostra sexualitat, sempre que sigui en un marc de consentiment, de poder viure la nostra sexualitat com vulguem, si m'agraden els nois, si m'agraden les noies, si m'agraden els nois i les noies, si no m'agrada ningú, no m'interessa la sexualitat i prefereixo jugar a la play amb els meus col·legues, també tinc el dret de viure la meva sexualitat com jo vulgui. M'he oblidat d'una cosa, el dolor, el tema del dolor. Moltes vegades, quan el mite del dolor la primera vegada està superpresent, encara avui dia, o aquest el 2020, a les aules, tant entre els grups de nois com sobretot entre els grups de noies, que són les que tenen més por, no? Les que els ha arribat així aquest mite de forma més forta i les que els hi ressona més perquè al final són les que suposadament l'hauran de patir, no? I us vull explicar una mica ràpidament com l'abordem perquè crec que és clau, és a dir, que per viure sexualitats més boniques, més plaents, més lliures de violències
una de les estratègies claus és desarticular el mite del dolor la primera vegada. Sobretot perquè aquest mite de la primera vez tiene que doler és un mite que al final no fa més que normalitzar el dolor. I normalitzant el dolor no el normalitza només la primera vegada, sinó que les dones, les noies, tenen, o les que hem viscut com a dones, tenim un nivell de normalització del dolor, la primera, la segona, la quinzena i la que fa 100. I això jo crec que és un dels grans riscos, no, relacionats amb la sexualitat, no, la normalització del dolor, total. Que hi ha aquesta idea, no, de no, la primera vez tiene que doler, ¿no? La primera vez te haga daño, es normal que te haga daño la primera vez, ¿no? Que té a veure amb aquesta idea de, no, porque hay el himen, ¿no? Que se tiene que romper, y entonces duele y sale sangre y tal, ¿no? Llavors, una mica que parlant de l'himen, no, doncs anem a abordar el mite del dolor, no? Per què se suposa que ha de fer mal la primera vegada? Diuen, no, doncs perquè es trenca l'himen, vale? Què és l'himen? No, doncs l'himen és una membrana, tal, una tela que està així com a l'entrada de la vagina, tal, no? Moltes vegades s'imaginen l'himen així com una membrana que està tapant l'entrada de la vagina. Llavors, jo els he dit, vale, si l'himen és una membrana que està tapant l'entrada de la vagina, quan hem explicat com funciona la vulva a nivell de plaer, de sensibilitat i així, també hem explicat les seves parts, no? I hem dit, vale, doncs això és el clítoris, l'obertura de la uretra, no? Per aquí es pixa, i això seria l'entrada de la vagina, per aquí és per on baixa la regla, per on surten els nens, qui decideix tenir-ne per part vaginal, i per on es fa aquesta pràctica que li diem la penetració vaginal, no? Llavors, jo els dic, si l'himen se suposa que és una membrana que està aquí tapant l'entrada de la vagina, imaginem-nos que una noia o a un noi trans li baixa la regla, jo què sé, als 14 i fa la seva primera penetració vaginal als 17, no? Entre els 14 i els 17 per on baixa la regla, si hi havia l'himen que estava aquí tapant, no? I diuen, és verdad, és com un colador, no? No, bueno, el que passa és que l'himen no és una membrana que està tapant l'entrada de la vagina, i això és important dir-ho perquè moltes vegades aquest mite del dolor s'alimenta per el mite de hay algo que hay que romper, que hay que reventar, no? Llavors, l'himen no és una membrana que està tapant l'entrada de la vagina, sinó que és una membrana molt fina, molt fina, molt fina, que té forma d'anell, la majoria de vegades. Després és veritat que cada cosa és un món, no? I que hi ha molta diversitat de cossos i molta diversitat d'hímens, però la majoria de les vegades l'himen és una membrana molt fina que està aquí a l'entrada de la vagina, que té forma d'anell. Una membrana tan fina, tan fina, tan fina, que la immensa majoria de vegades no és que es peta, sinó que es va obrint al llarg de la vida, no? I que moltes vegades, quan arribem a les primeres pràctiques compartides o a les primeres pràctiques de penetració, moltes vegades l'himen ja està obert o ja no hi és, o de fet hi ha gent que neix sense himen, o de fet hi ha gent que té un himen tan elàstic que arriba a la sala de parts amb l'himen intacte. Vull dir que l'himen no és informatiu de res, que no hi hagi himen no és informatiu d'haver tingut pràctiques de penetració vaginal, i que hi hagi himen no és informatiu de no haver-ne tingut. Però més enllà d'això, i sobretot a lo que anem, l'himen és una membrana molt fina, molt fina, molt fina, que no és que es trenca, sinó que s'obre, i la immensa majoria de vegades la gent no se n'adona, la immensa majoria de vegades no fa mal. Després, cada cosa és un món, hi ha gent que té himens més gruixuts, de la mateixa manera que hi ha gent que tenim cabells més gruixuts o orelles més grans, però que la immensa majoria de vegades no fa mal. I si la immensa majoria de vegades no fa mal, per què hi ha molta gent que té un relat de no, és que a mi em va fer mal la primera vegada, no? Bueno, una mica que el missatge principal és: el sexe no ha de fer mal, ni la primera vegada, ni la vegada que fa 15, ni la vegada que fa 100. El sexe ha de fer plaer. I si hi ha alguna cosa que ens fa mal és perquè hi ha alguna cosa que no estem fent bé. No passa res. Podem canviar de pràctica, canviar de posició, canviar de dia o canviar d'amant. Però el sexe no ha de fer mal, el sexe ha de fer plaer. Per què hi ha molta gent que té un relat de dolor? Doncs perquè
hi ha molta gent a qui li van dir no, la primera vez te tiene que doler, llavors hi havia alguna que li estava molestant, hi havia alguna que no estava fent bé, però com que va pensar que era normal, pues va aguantar, i probablement tenia a veure amb que tenia una ment torpe, perquè les primeres vegades no sabem com es fan les coses i no passa res i n'anem aprenent. Igualment, un dels elements que tenen a veure amb el dolor, a vegades, és la falta de lubricació. I aquí expliquem com funciona la lubricació vaginal, no? Intentaré ser breu també, però jo els explico fent una analogia amb l'interior de la boca. I els dic, no, si toqueu aquí, noteu que està mullat. Què hi ha? I diuen saliva. La saliva sempre està a l'interior de la boca, de la mateixa manera que a l'interior de la vagina sempre hi ha fluix vaginal. El fluix vaginal manté el pH de les vagines, manté la flora vaginal, no? De la mateixa manera que la saliva manté la higiene de la boca, evita càries, ens ajuda a mastegar. Sempre hi ha saliva dins de la boca, de la mateixa manera que sempre hi ha fluix vaginal a l'interior de la vagina, però què passa quan veiem un plat de menjar que ens encanta i tenim molta gana i diuen, uah, que se't fa la boca aigua, no? Que les nostres glàndules salivals segreguen molta més saliva perquè el nostre cos es prepara per empassar, no? I els dic, us imagineu com seria empassar si no tinguéssim saliva? Uah, faria mal, no? Es quedaria allà encallat, rascaria. Doncs, igual que quan veiem un plat de menjar se'ns fa la boca aigua, quan una noia o un noi trans ens excitem, segreguem molt més fluix vaginal, que sempre n'hi ha, però que quan ens excitem ens segreguem molt més. Per què? Perquè el fluix vaginal és un element tope important pel plaer i fa que qualsevol carícia, sigui per fora o sigui per dins, sigui molt més plaent. El fluix vaginal té la funció, en grans quantitats, té la funció de lubricant i fa que tot flueixi. I el lubricant és un element imprescindible pel plaer. Jo sempre els dic, follar bé no té a veure amb tenir una polla molt gran, ni amb tenir ereccions que durin molta estona, ni amb tardar molt en gorres. Follar bé té a veure amb tenir creativitat, amb tenir imaginació, amb tenir comunicació i amb la humitat. I en aquest sentit, el fluix vaginal és un element molt important. Moltes vegades el dolor té a veure amb que hem anat massa ràpid, massa de pressa, amb que tenim poca experiència, amb que som amants torpes, no? Llavors, no passa res perquè ningú neix après, però no és normal que faci mal. Si hi ha alguna que ens fa mal, és perquè hi ha alguna que no estem fent bé, o perquè necessitem més temps, o perquè necessitem un espai que ens faci sentir més còmodes i més segures, etc. Una vegada, una anècdota, i amb aquesta acabo, pensant en aquesta idea de la normalització del dolor, que hi ha moltes adolescents que creuen que és normal que faci mal, i de fet creuen que ha de fer mal la primera vegada, i això genera uns nivells de normalització del dolor que són violència, no? Llavors, em recordo una vegada que quan va acabar un taller, una xavala va venir y em va dir, no, qué bueno que yo lo he hecho alguna vez con mi novio, tal, pero creo que no lo hemos hecho bien, porque a mí no me ha dolido. La normalització del dolor. Doncs això, així ho expliquem. Una mica aquesta seria la dinàmica de la pluja, on a través d'una mica una qüestió pràctica he intentat integrar una mica molts dels elements que molt més ordenats, molt millor explicats, molt més formals, apareixen aquestes guies que podeu trobar a la web de SIDA-Estudi. Jo crec que us deixarem aquí a la caixeta del vídeo també els links a les guies perquè les podeu descarregar, són de lliure accés, gratuïtes, i és més, si us agraden i les feu circular, doncs tant millor en aquesta línia de que si volem canviar el món necessitem compartir estratègies. I res, esperem que us agradin, que us serveixin, i si heu arribat fins aquí, quina paciència. Moltes gràcies. Apago.